l'origen del temps, la força de la terra, la supèrbia de la roca, l'arrogància de l'oceà, la determinació del vent, l'energia d'uns homes, els Mossos d'Esquadra, una energia feta força armada. M'enrotllo més o què? Una mica més, sí. Val. Els Mossos d'Esquadra. Ells són la flama que assenyala el camí. Ells són el somni més ardit de l'infant. Ells són l'anhel de la dona catalana. Ells són l'orgull dels nostres avis. El millor mirall de la raça. Ja n'hi ha prou o què? Sí, em sembla que ja farem, Gràcies. Val, d'acord, a disposar. A la pastoreta, per anar callat, no li donaria una caputxeta, i a la muntanyeta la faria anar. A la muntanyeta no hi demani plou. Alto! Esquerra! Descansin! Bé, senyors cadets, gràcies per honorar novament la meva classe amb la seva presència. Han dormit bé? Sí, senyor! No ho he sentit. Han dormit bé? Sí, senyor! Dropos, més que dropos. Sabíeu que us examinaria i heu estat capaços de dormir? Cap cadet aspirant a mosso d'esquadra que s'hagi d'afrontar les proves de selecció del caporal Borràs deixa de tremolar ni un segon les 24 hores abans. Només vosaltres, rots de rata, pus d'autòpsia, diarrea de botifler, només vosaltres dormiu, però juro que us faré homes mal que us hagi de triturar els tendrums. Bé, comencem. Defensa especial patriòtica, Mossos d'Esquadra, lliçó 24. Per favor, caporal, la 24 no han tingut temps de preparar-la. Li seria igual la, diguem, la 20? No! La 19, caporal, per favor, la 19. La 24! Aspirant Formiguera, un pas endavant. Bon dia, jo? Defensa especial patriòtica, intel·ligència grau 5. Imagini que és a la nit, està en un descampat i algú ataca la figura de Pompeu Fabra. Això no surt al llibre. Però surt als apunts. Vol dir algú que ataca Pompeu Fabra verbalment? És clar que sí, gamarús. Pompeu Fabra, que en pau descansi, ja no és atacable de cap altra manera. Doncs jo li llegiria de cap a peus el pròleg de converses filològiques i després, per rematar-lo, les ponències del primer congrés de la llengua i coses així. Molt bé, Formiguera. Però aquesta defensa és massa lenta. Aspirant Remolins, a veure, vostè què faria? És que no he entès la pregunta. Jo sóc l'atacant, entesos? Sí, senyor! No ho he sentit? Sí, senyor! Pompeu Fabra era un papanates, Pompeu Fabra era un papanates. Immobilitzim, Remolins, immobilitzim. Jo l'immobilitzaria amb el gran diccionari de la llengua! Sí, però com? Pompeu Fabra era un papanates, Pompeu Fabra era un papanates. Molt bé, senyors, molt bé. Estic molt content de vosaltres i... A formar! Encara us queda molt per aprendre! Inútils, m'heu entès? A formar! Inútils, m'heu entès? Sí, senyor! Sembleu donetes, m'heu entès? Sí, senyor! Així m'agrada. Esquerra, ei! Marxa! Ei! Un, dos. A la pastoreta, li donarem per anar callat.